Avui els capitans han parlat amb Fernando Vázquez per dir-li que estan amb ell. A més, abans de l'entrenament, els capitans s'han reunit amb els seus companys dintre del vestidor sense la presència del tècnic. Posteriorment, després d'aquesta xerrada en privat, l'equip ha anat per feines amb el punt de mira posat al partit de diumenge contra l'Osca. La millor notícia del dia arriba de la mà de Dejan Lekić. El davanter serbi ja té l'alta mèdica i avui, per primera vegada des que es va lesionar, ha fet feina amb el grup. L'ex del Girona ha fet tot l'entrenament al mateix ritme que els seus companys. Ara just queda que Vázquez el vegi apte per la competició. La seva reincorporació és una gran notícia per un equip necessitat de gol. Després de xerrar al vestidor, els futbolistes han sortit a la gespa 72 hores després de la desfeta a Lugo. Amb ells un Fernando Vázquez que va acompanyat de Juan Domínguez. El tècnic està aparentment tranquil. Saluda Lekić. El retorn del serbi és la bona notícia del dia. I dirigeix una sessió on ha regnat la normalitat, tot i la situació de l'equip. Els futbolistes saben que encara en una setmana vital i que després del toc d'atenció del club, el partit contra l'Osca no és un partit qualsevol. El director esportiu Javi Recio ha vist part de l'entrenament al costat de l'ambaixador del club, Ivan Campo. La sessió d'hora i mitja ha estat dirigida a final a punteria. Que bien, yo, joder, madre mía. Gols se n'han vist. I quan el reps, fa ràbia. Avui un dels homes que més feina ha tingut ha estat el doctor Tomeu Munà. Juan Rodríguez seguirà el camí de l'Equip i demà ja entrenarà amb el grup. Raillo, amb un cop a la cuixa dreta, ho té complicat per jugar diumenge. Campa Badal no ha entrenat i ha partit amb molèsties, però en principi no tindrà problemes per jugar contra l'Osca. Igual que Juste i Moutinho, que tampoc han entrenat a la gespa. L'ensurt de la sessió l'ha donat Damià Sabater, que ha rebut un cop i ha partit abans d'hora. Així ha estat el primer dia de feina per preparar un partit que els vermells volen que serveixi per començar a aixecar el cap.